Avui és el primer cop que pujo a l'estrada dels imputats, amb els meus 70 anys. I, per tant, la manera d'enraonar aquí m'és estranya del tot. Oi que si hagués crescut de debò en un país estrany, de ben segur em dispensaríeu que enraonés amb l'accent i el parlar amb què em van pujar? Doncs igualment ara us faig aquesta petició, que em sembla prou justa. Deixeu estar la manera com enraono, que potser és millor o potser és pitjor. I examineu i pareu esment només a aquest punt. Vull dir, a si les meves raons són justes o no. Aquesta ha de ser la virtut d'un jutge, mentre que la d'aquell que parla en públic és dir la veritat. Descobreix si Sòcrates diu tota la veritat a la presentació de la defensa de Sòcrates, divendres 7 de febrer a les 7 a la llibreria 22 de Girona. T'hi esperem!